Per què no vens a passar un cap de setmana a Barna? Fa segles que no ens veiem. I la teva amiga també. Do you want to go there? Mais c'est où Barcelone exactement? Barcelona està aquí. Veus? Allà hi ha la Torre Akbar. I allò d'allí és la Sagrada Família. I més enllà està el Camp Nou, el Barça, Messi... Well, we were thinking more of a cultural weekend, you know, a Catalan weekend. Yeah. Cultural? Sí, aquí tenim la cultura de la nit, de la festa, de la platja, la cultura dels concerts, dels baretos de Gràcia, de les Rambles, eh? The Catalan Weekend! Vindrà molta gent d'Europa per conèixer el procés. Procès? Mais c'est quoi le procès? És el que estem vivint aquí, la creació d'un nou país. Oh, that's fantastic! Així doncs, què? Vindreu al cap de setmana del 27 de juny? És una oportunitat única. What? Yes, why not? It'll be fun.